Bon dia, he vingut avui a la Juncosa de les Garrigues i he visitat la seva magnífica cooperativa, feta l'any 2010, de les més modernes. He tingut la sort de veure com arribaven olives, he pogut veure com les netejaven, com les premsaven, com envasaven l'oli, i he tingut una reunió també amb uns quants socis de la cooperativa per tal de veure el que s'ha aconseguit fins ara, és a dir, el regadiu ha permès gairebé triplicar la producció, però bé, també hi ha problemes associats al cost de l'aigua i sobretot com enfoquem l'etapa més important, que és la de la comercialització, com exportem aquest oli, com li donem a la marca un valor propi amb el segell de les Garrigues, amb el nom de la Juncosa i com això ho podem col·locar en els mercats internacionals, que és on el preu pot ser més alt per litre i on hi ha més rendiment i, per tant, doncs, més possibilitats de consolidar la rendibilitat i poder planificar a llarg termini més i millors inversions.